Benvinguts a un nou capítol de Mentre Mentres. Avui ens fa especial il·lusió presentar la nostra convidada, la Xènia Diaconova, poeta, traductora i també escriptora. Benvinguda, Xènia. Què tal, com estàs? Moltes gràcies i molt bé. Ara mateix molt ben acompanyada. Ens feia especial il·lusió entrevistar-te perquè hi ha un seguit de novetats editorials que ens acompanyen, però també perquè vas venir en aquest recital que va organitzar en Jaume Subirana a la Universitat Pompeu Fabra, grau del qual formem part els estudiants que integrem el grup Mentre Mentres. En aquest recital recordo que vas llegir poemes del teu poemari Dos viatges. També vas llegir, i això em va fer especial il·lusió, gent com Carles Riba, Gabriel Ferreter, Rosselló Pòrcel, i em va ser una introducció també molt des de la síntesi, no?, de què hi trobaves en El mutilat, en la cançó de Després de la pluja o en aquests últims versos de Riba, no? I jo crec que d'alguna manera avui l'entrevista intentarà anar cap aquí, que és què hi trobem o què n'aprofitem de les lectures, i per això avui ens acompanya un magnífic volum que ha editat Calígraf, que és Apunts de literatura russa. Primer de tot et voldria preguntar per això, per aquesta funció de lector professional que en Mentre Mentres ens agrada tant anar buscant en les persones que intentem entrevistar. Com es viu aquesta vida o com és això de ser un lector professional, no? Bé, mira, en el meu cas, el que faig són ressenyes, crítiques de llibres. En aquest llibre, doncs, s'han recollit ressenyes, articles més o menys llargs, pròlegs, entrevistes que han anat fent escriptors russos i polonesos. O sigui, el llibre es diu Apunts de literatura russa i un afegit polonès. És un títol una mica trampós perquè, com tu has pogut veure, l'afegit polonès ocupa gairebé un terç del llibre, perquè també és un camp que m'interessa molt, és un continent inexplorat, almenys per lector d'aquí. Llavors, a mi m'interessava parlar d'alguns representants d'aquestes dues grans literatures, no? La russa i la polonesa. I el que jo faig és bàsicament triar jo els llibres que vull ressenyar pel diari Ara, per la lectora, per altres mitjans, el Núvol, que també he col·laborat alguna vegada, i perquè si no sóc incapaç d'escriure sobre un llibre que no m'agrada, que no em diu res, o les poques vegades que ho he hagut de fer, ho he passat fatal i m'he dit que no es tornaria a repetir. I llavors, jo he de dir que em fa patir molt, o sigui, llegir un llibre quan sé que l'estic llegint per ressenyar-lo. Sempre hi ha aquest punt de dir, ostres, jo voldria disfrutar-lo d'una manera incondicional i no, bueno, d'una manera ingènua, no? Com quan llegeixes només per plaer, i no ho puc fer perquè des del primer moment penso, bueno, ara què en diré a la meva ressenya? Què puc dir que no hagin dit milers de crítics abans de mi, no? Sobretot quan, per exemple, són llibres clàssics de literatura russa que s'han traduït al català o retraduït, i jo buscant informació doncs trobo un munt de crítiques diverses fetes per gent que en sap molt més que jo, no? Llavors, per una banda hi ha aquesta necessitat de dir alguna cosa que no s'hagi dit abans, però que això no ho veieixi només el desig d'originalitat, sinó que realment el que vull és trobar alguna idea nova a partir del llibre que llegeixo, no? I, bueno, trobar-ne una, per mi, ja és un festival. Una idea nova. I també expressar-la d'una manera que sigui prou entenedora i que tampoc no caigui en la banalitat, no? Per mi, aquestes són les grans dificultats i són coses que em frenen a l'hora de llegir. Però després el que més m'agrada és després poder tornar al llibre un cop feta la ressenya, un cop feta la reflexió estructural o estilística o el que calgui, tornar-hi i poder-lo llegir, això sí, ingenuament, no? com quan llegeixes de petit i ho devores tot pel mer plaer de llegir, no? Això que dius, veus, gairebé has anticipat la pregunta que et volia
tota la sensació sembla, però, que el llibre podria semblar això, no? Com una espècie de recull de molts llibres i que, per tant, el lector podia tenir com una sensació de tota l'estona anar seguint ressenyes, però tant la forma del llibre com la forma de les ressenyes permeten tota una lectura continuada en la qual en cap moment hi ha una sensació d'estar llegint ressenyes sense cap tipus doncs això, no? D'ordre o de sentit. I en tots ells també, això ara que deies de trobar-hi el to, trobar-hi la idea nova o la lectura personal dels textos, com també agafa un sentit i agafa també una espècie com de gramàtica general de com des d'aquí, no? Des d'una tradició de traducció al català o al castellà, es poden analitzar un corpus, i en aquest cas aquest corpus, sense banalitzar-lo, perquè potser és l'altra pregunta que et faria, si hem vist massa o hi ha una tradició que veu molt la literatura russa com una espècie de corpus gegant, però a tendir a dir les mateixes coses i posar els mateixos noms. I jo crec que en el teu cas l'exercici és l'oposat. No sé si també podries ajudar-me a explicar tot això als lectors del llibre. Sí, entenc el que vols dir. Jo crec que és veritat que, primer, que bueno, s'han traduït relativament poques coses, no?, de literatura tant russa com polonesa. Sovint s'ha tendit més a retraduir llibres que ja hi eren, no?, a fer noves traduccions actualitzades, que també és necessari, no?, però que no ajuda a ampliar el camp, no?, de la literatura russa o polonesa que es coneix aquí. Llavors, clar, sempre també és veritat que quan parlem, per exemple, dels grans clàssics del XIX, de Tolstoi, Dostoievski, etc., sempre hi ha un seguit de tòpics que van circulant i es van repetint infinitament. I bueno, clar, jo també, perquè l'avantatge que tinc, no, respecte al lector d'aquí, que no sap rus, és que, clar, en el meu cas, el rus és la meva llengua materna i jo puc accedir a moltes fonts que només existeixen en rus, no, d'això, la crítica russa del 19, del 20, del 21, xarxes socials russes on també pots trobar a vegades comentaris interessants, simplement converses amb amics d'allà, no, que també em poden haver donat idees o em poden haver enriquit amb les seves visions dels llibres que han llegit, no? Llavors, jo el que he intentat per això, per no caure sempre en els mateixos tòpics de si Dostoievski és un torturat i Tolstoi és un pedagog, i que sí, que és veritat. Vull dir que aquests tòpics sempre parteixen d'una realitat, però per no quedar-nos només amb aquestes idees en cru, doncs jo el que he procurat és també aprofitar això, aquestes fonts a les quals tinc accés, i intentar, a partir d'aquí, doncs, bueno, crear una cosa pròpia. O sigui, la meva intenció no era mai tampoc fer un estudi en profunditat de cap obra ni donar una visió super original i trencadora, sinó, doncs, oferir un tast de l'obra en qüestió i trobar la manera d'interessar el lector perquè després vagi a buscar el llibre sencer i se'l llegeixi, no? Donar potser també alguna petita informació biogràfica sobre els autors que tracto, a partir d'alguna petita anècdota personal, doncs intentar, no? Com aquells pintors, no? Hi ha pintors molt bons o dibuixants molt bons que només amb un traç, no, ja et dibuixen el caràcter del personatge. Jo és el que voldria fer també, poder a partir d'una petita anècdota doncs donar la imatge de l'home o de la dona, no, que hi ha darrere del llibre. I acabes creant, no, això que dèiem, aquest corpus organitzat en tres parts. La primera part, que són els clàssics russos del segle XIX, la segona part, que és segle XX, i després la segona meitat del segle XX i principis del XXI, i després això que comentàvem a l'inici de dos apèndics, que són 10 escriptors polonesos i després coses que només passen a Rússia. Crec que és fonamental que l'espectador, el lector que ens estigui escoltant, entengui com, jo crec, és un manual, és una porta d'entrada a tota la literatura russa i no només allò que s'ha caracteritzat
perquè el que deia és, no?, de que s'ha tendit a retraduir allò ja traduït. I, per tant, veiem noms com, ara podríem dir que és més de moda, com Pushkin, perquè Calígraf ha fet una gran tasca de traduir-lo, però també ara ha aparegut la traducció de l'Arnau Barrios de l'Onegin, però també el llibre que tu també vas traduir en 1984, que és L'artista del troper, del topé, perdó, i altre relat de Lescope, però també apareix aquí Chekhov, Tolstoi, Babel, Platonov, Brodsky, Dolatov, vull dir, crec que, i me'n deixo moltíssims perquè, insisteixo, hi ha moltíssims articles, hi ha una tasca de resseguir, i en tota aquesta tasca de resseguir, no sé si estaràs d'acord amb mi, però ara parlaves d'aquesta idea de subratllar una idea nova o un apunt perquè l'espectador, el lector, acabi agafant i pugui tenir una lectura, però també hi ha un viatge gairebé, i m'agradaria si podem entrar aquí, gairebé personal d'aproximar-se amb aquestes traduccions i amb aquestes lectures. Hi ha moments que qüestiones alguns aspectes de la traducció d'algun cas concret, no? No sé si també ens podries parlar una mica d'aquest aspecte més revisionista, no?, de com s'està traduint o com s'està llegint. Sí, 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 és un tema interessantíssim. Bé, jo la veritat és que, per una banda, simplement admiro no, la feina que han fet grans traductors a Catalunya en general, no? I llavors tenia sempre com un petit dilema moral, no? Si ressenyava un llibre que no m'acabava d'agradar com estava traduït, què havia de fer? O sigui, en general he tendit a no dir res dolent de cap traducció, o sigui, en cap cas carregar-me-la ni fer cap judici de valor clarament negatiu, però sempre, doncs, si la traducció era bona o realment digna d'elogi, òbviament elogiar-la i deixar-ho clar, i si no era tan bona, o no dir res, és a dir, simplement esmentar el nom del traductor i prou, i centrar-me en l'autor i en l'obra, o potser atrevir-me a, bueno, oferir algun petit comentari simplement com a lectora de dir, bueno, no sé, potser aquesta paraula aquí es podria haver canviat per una altra, no? A vegades són criteris també personals quan llegeixes una traducció molt bona, no? Com les traduccions que fa el Miquel Cabal, per exemple, són totes molt bones, però a vegades simplement, doncs, penso, ostres, el títol del llibre, per exemple, no? El títol d'un llibre de Dovlatov que va traduir, que en català s'ha titulat El parc, no? A vegades també el títol no és només decisió del traductor, sovint també és decisió de l'editor, no? Doncs, per exemple, en el cas d'aquell llibre, que parlava d'una mena de parc temàtic que es va muntar al voltant de la figura de Pushkin, als llocs on ell havia viscut, i era una visió irònica, clarament, d'aquest culte a Pushkin que hi ha a Rússia, doncs jo simplement donant voltes al títol original pensava potser jo, si m'haguessin fet triar a mi el títol de la traducció, hauria posat El santuari, perquè el títol original té aquest punt, no?, de dir, ostres, ho han convertit allò en una mena de santuari, i allà qualsevol persona que sigui mínimament crítica amb qualsevol aspecte de Pushkin ja és un blasfem, no? Doncs bé, a vegades això, m'he parat a pensar com hauria resolt jo un o altre problema de traducció, però en general s'ha de dir que tampoc hi ha tants traductors en actiu, no?, actualment, del rus i del polonès encara menys, no? Però si només ens centrem en el rus, clar, tenim el Miquel Cabal, l'Arnau Barrios, bueno, clar, el Ricard Sanvicente bàsicament tradueix al castellà, però ha col·laborat també amb altres traduccions en català, amb l'Esteve Miralles, i clar, també són tot gent que conec i que aprecio i som amics, llavors, òbviament, això també condiciona la lectura, no? És un món tan petit en què tothom es coneix, hi ha una certa solidaritat de gremi, i llavors, bueno, això fa que no, que sobretot et dediquis a parlar de les coses bones, no?, que són la majoria. I bueno, i clar, jo mai no diria, ostres, aquesta traducció és un desastre, perquè penso, i qui sóc jo per dir-ho? Clar, jo he hagut de traduir molt per pagar el lloguer, tot sigui dit,
I tot sovint també, bueno, clar, he comès errors, m'he trobat amb que no ho havia fet prou bé, i són feines també estressants perquè has de complir terminis. Vull dir que, no sé, no sé què m'hauria de passar a mi perquè hagués de carregar-me una traducció, no? Però bé, jo en general també volia destacar el fet que de poesia russa, per exemple, no? Que hi ha grandíssims noms del segle XX, però també del XIX, no? I autors contemporanis. Lamentablement, de poesia russa no tenim gairebé res traduït. El català, realment, poquíssim. Bueno, això, tenim la gran traducció de l'Eugeni Onegin, de la Nau Barrios, que realment va tenir un èxit enorme i un èxit totalment merescut, però clar, falten tantíssimes coses per traduir, no? O sigui, Calígraf també va publicar traduccions d'Elena Vidal, de Pushkin, que també són meravelloses, però clar, estem parlant només d'un autor. I hi ha tantes, o sigui, Pushkin tenia uns contemporanis, no? Els seus amics poetes, que també havien fet coses meravelloses. També segurament traduir poesia del XIX és més difícil perquè hi ha una diferència de codis, no? De distància i temporal més gran, però vaja, també autors del XX, de l'anomenat segle de plata rus, no? Que són el Mandelstam, Akhmatova, Pasternak, tants altres autors, aquests encara en tenim alguna cosa, però perquè són els més coneguts. Després, dins d'aquesta generació del segle de plata, hi ha altres noms que aquí no coneix ningú i també són grans, grans poetes. I no sé què hauria de passar perquè hi hagués més traduccions i traduccions bones també de poesia russa, no? Això és un desig que jo formulo així, en abstracte, cap al futur. Potser hauríem de tenir més subvencions per començar, no? Per traduir poesia, o més premis de traducció. Bueno, això és el que jo somio en aquests moments. Clar, i això, com a mínim, la porta d'entrada hi és, i de moment aquesta idea de crear constel·lació i de no quedar-nos en els grans noms. I et volia preguntar, ara, pel que fa a l'apèndix, i des del desconeixement gairebé dels autors i escriptors polonesos, et volia preguntar pel darrer, justament per Adam Zagajewski. No sé si també ens podries parlar, per l'especial moment també, no? I ens podries parlar... Sí. Bé, jo vaig tenir molta sort d'haver-lo conegut, d'haver-lo tractat tant aquí a Barcelona com a Polònia, també les vegades que hi he estat. Bueno, ell era una persona extremament generosa, que li encantava, doncs, tenir contacte amb autors arreu del món i autors joves. Suposo que també li feia una il·lusió especial, no? Llavors, jo, després d'haver-lo entrevistat dues vegades aquí a Barcelona, i ell em va dir, bueno, si un dia passes per Cracòvia, avisa i fem un cafè i parlem una mica, i jo no em vaig fer pregar. I realment, un parell de vegades que vaig estar de vacances a Polònia, a Cracòvia concretament, que és una ciutat que m'enamora, doncs vaig quedar amb ell i vaig quedar meravellada de la seva conversa, de la seva saviesa, de la seva humilitat, no? Allò que es diu a vegades, no? Un savi, si és humil, és doblement savi. Doncs era el cas, o sigui, una persona que tenia uns coneixements increïblement profuns de tantes coses i que era un gran poeta i un gran assagista, i alhora tenia com una gairebé candidesa bueno, a l'hora de disfrutar de la vida, de meravellar-se davant de les coses maques del món, no? I a més parlaves amb ell i et feia preguntes sobre tu, vull dir que t'adonaves que s'interessava pels altres, no? Que no vivia en la seva bombolla ni en la seva torre d'ivori ni res de tot això, no? I per això hi ha una part considerable, no? De l'apèndix polonès que està dedicada a les entrevistes que li vaig fer, a les ressenyes que vaig fer dels seus llibres, perquè bueno, és un autor per mi importantíssim i d'aquí he après molt, tant a nivell literari com a nivell humà. Això és important, i ara ho feies reflexió, dues converses i dos llibres, és el capítol que li dediques a Zagajewski. A mi m'agradaria, ja per anar concloent l'entrevista, fer un exercici gairebé d'imaginables o de futuribles, perquè crec que l'exercici que fas amb la literatura russa
també queda per fer, en certa manera, amb la literatura catalana i en concret en la poesia catalana. I n'ets plenament coneixedora i ho deia a l'inici de l'entrevista. I aquí gairebé et llenço dues preguntes. La primera és si et veuries amb cor algun dia de fer aquests apunts de literatura catalana o poesia catalana, perquè jo crec que també aquesta constel·lació que intentes fer de la translació de la cultura russa aquí i de com conèixer tota una constel·lació, a vegades aquí, des d'aquí, també costa molt veure tots els arbres, no? Sembla com que els arbres ens impedeixin veure el bosc, no? M'agradaria saber també la teva opinió al respecte i si també t'hi veuries amb cor. Mira, ja m'has plantejat un bon repte, eh? Ara no sé si podré dormir. Mira, jo vaig fer fa uns anys un curs a l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès, on treballo també des de fa anys, un curs que es deia Els grans desconeguts de la literatura catalana, que m'ho vaig passar molt bé fent-lo perquè la meva intenció era recuperar noms mig oblidats o no prou valorats, no? Em centrava molt especialment també en la poesia. Parlava, per exemple, de Segimon Serrallonga, no? Que és un nom encara bastant desconegut, però que té unes versions de poesia antiga, per exemple, que és una meravella de llibre, no? És gran poesia en català feta a partir de traduccions o versions que feia ell de poetes d'arreu del món, però de fa segles, no? O, per exemple, de Carles Sindreu, que també jo crec que està bastant oblidat i és un poeta d'avantguardes amb una frescor i una gràcia i un enginy que a vegades recorda Apollinaire i vaja, que no hauria d'estar oblidat, que se l'hauria de recuperar, se l'hauria de llegir. O Joan Argenter, no? Que hi ha una biblioteca de Badalona que porta el seu nom, però entres allà i no se sap ben bé qui era Joan Argenter, però és un escriptor interessant, també. Doncs, a partir d'aquell curs sí que vaig tenir, en aquell moment, potser la idea fugaç de fer-ne, no sé si ben bé un llibre o una sèrie d'articles per començar, no? De parlar d'aquells grans desconeguts de la literatura, potser més concretament de la poesia catalana, perquè em veig més amb cor, no?, de parlar d'això, i convidar el lector a tornar-hi, no? Aquí també potser, clar, m'exposaria a més perills, no?, perquè sempre hi hauria gent que en sabria molt més que jo. Clar, amb el rus em passa que, clar, tothom afortunadament tendeix a no saber rus aquí a Catalunya i no em poden dir: ei, no, no, que a la pàgina 204 d'aquell llibre diu una cosa que tu has interpretat malament. Clar, amb literatura catalana em faria més por de ficar la pota, no? Però potser això, intentaria fer la meva tria d'autors molt bons però que per alguna raó no han tingut el reconeixement que es mereixerien, no? Insistim, apunts de literatura russa i un afegit polonès que edita Calígraf. És un dels llibres que podem trobar per aquest Sant Jordi que presentem aquí al programa Mentre i Mentres. D'altra banda, tinc al meu costat dos viatges, el poemari, dins de la clàssica de 1984, L'artista del tupè i altre relat, Nikolai Kleskov, també traduït i premi Vidal Alcover, i també a prova El mestre i Margarita de Bulgakov. Són molts llibres, vull dir, si ara mateix convidem el lector i ho estem fent des de les nostres xarxes a conèixer tota l'obra, tant traducció com articles de la Xenia Diakonova com poesia, ara mateix podríem omplir ja la Biblioteca Diakonova i això ho farem a les xarxes socials de Mentre i Mentres. Moltíssimes gràcies, Xenia, espero que passis un bon Sant Jordi, un bon abril, una bona primavera i que gaudeixis molt i esperem anar augmentant la nostra Biblioteca Diakonova. Moltes gràcies, Bernat. Déu t'escolti. Moltes gràcies.